centre si ho pot fer abans que acabi aquest curs. Tenir l'oportunitat de treballar i desenvolupar idees pròpies en hores de feina és una possibilitat difícil de veure en molts llocs de treball de casa nostra, però habitual, per exemple, a Silicon Valley, als Estats Units. Allà aquest sistema ha donat fruits, tan populars com Google Maps. Amb tot, més a prop, en tenim també alguns exemples. És el cas d'un projecte que acaba de posar en marxa Telefònica. Això no és Silicon Valley, ni això són les oficines de Google. Es tracta de la seu de Telefònica a Barcelona, on no només es copia l'estètica nord-americana. Pere Obrador és el responsable d'un projecte que dona 10 divendres als treballadors amb les millors idees perquè les puguin desenvolupar, una manera de fer que va conèixer a fons durant els 10 anys que va estar treballant al Centre Tecnològic Californià. Allà la gent té un cert temps per dedicar a la innovació. I no necessàriament 10 dies. Allà pots estar treballant amb els teus projectes petitets i tirant-los endavant fins que tenen forma pròpia. La Fundació del Bulli ha iniciat una col·laboració amb aquest projecte i aquest no és un dels primers fruits, un programa que permet als cuiners controlar un ordinador per veu i gestos. Un altre dels projectes amb la Fundació d'Adrià és aquest. El Javier i el Germán volen posar dins d'un ordinador les tones de coneixement acumulat al Bulli perquè les màquines puguin arribar a suggerir als cuiners noves idees, receptes i ingredients. És una oportunitat per sortir del casillero en el que estàs habitualment. El Juan ha desenvolupat Conference, una aplicació que permet fer servir plataformes com Facebook per realitzar conferències. No serà molt engorroso i decidimos, tenemos que intentar cambiar cómo funcionan las conferencias. ¿Vale? El prototip va rebre 100.000 euros de finançament i en poc temps podria ser al mercat. Exemples com el del Juan motiven els treballadors a ser més creatius. A més, degut a que estan tan motivats amb aquest tema, la seva feina de cada dia a dia també repercuteix d'una manera positiva. Amb el programa dels 10 divendres no només es busquen nous productes, sinó canviar la manera de funcionar de l'empresa, perquè les idees flueixin en totes direccions i no només de dalt a baix. El president rus Vladimir Putin és a París.